així, barri, aquesta vida és així. Era el nostre amic Alberto, amb llàgrimes, ulls avall, de la tristor no desperto, però va per tu el nostre ball. També el nostre tresorer, a qui el cel vulgui abrigar. Sí, company Ramon Fuster, també va per tu el nostre ball. I en arribar a Tarragona vaig ser-ne l'arcabisbe. Amb la Jaca i l'Aragó m'he sentit que a vegades porto una esquipiada i després cagalló. Però jo tenia molt clar que això és un altre país i vaig adquirir el compromís de defensar el català. Ja veieu que amb voluntat no costa res integrar. Però per això els membres del clergat fem la missa en català i els xiquets com l'escolar. Joan de Sassé, cronista. Em diuen Joan de Sassé, un canonge molt de vista, que va esdevenir cronista cap allà al segle sencer. Uns diuen que sóc d'Espanya, uns altres que sóc d'aquí. Però el que m'importa a mi és que sóc l'autor d'una obra que parla de Sant Magí. D'aquí. El sant de la profanalla, eh? I no és cosa gens estranya que escrivís el pergamí en català i en llatí. Vaig adoptar la segona de llatí on sabia un punt. I això em convertia al damunt en estudiós de la zona romana de Tarragona. Tarragona, Tarragona, caram, que bonica que és. Si el veïnat no llancés tanta merda, es carrís. Bonaventura Hernández Sanauja, arqueòleg. Jo sóc un home de ciència, nascut en aquesta ciutat, arqueòleg il·lustrat i historiador d'èxit. He escrit molts llibres d'història i vaig fundar un gran museu perquè tingués més relleu aquesta ciutat de glòria. Un dia, de passejada, tot volejant el nostre poble, vaig veure com si llençava en l'art tot un tresor. Àncores, claus, monedes, estàtues, joies d'esquelet, tot de dins d'unes galledes per anar a l'aigua de pet. Perdoneu l'aventureta, jo no sóc home de ciència, ni arqueòleg d'etiqueta. Però dic-vos per a l'audiència que allò que l'arquitecència no va ser la providència que es va tocar amb el seu dit, sinó la vostra insolència de
científica de vint i provada amb prepotència. Escolarà't atrevint, se m'acaba la paciència. Escolteu-me, Sanamuja. Us veig com més jovenet. Sense greix entre les cuixes? Amb menys canes. Més friquet. Em dóna molta alegria, però no hi ha cap secret. Però si és un altre xiquet, on és el Josep Maria? Josep Maria! On és el nostre Josep? Josep Maria! Sí. D'acord, sí. Ha marxat. No ha aguantat tant de calvari, com que estem aquí. Com que estem d'aniversari, no s'acueixes. Ves tranquil, Josep Maria. Tot el gran que té la gent. T'acomiada per aquí i aquest fort aplaudiment. I si un dia vols tornar, no ho pensis dues vegades. Aquest no ho farem negat, abans ni tres. Puc anar? Aquest petit pan pan. Que sempre ha estat dedicat a mi, a Maria Cristina. I el ser reina sempre fet, no que em surt de la petxina. Sempre que cony diu, 32 anys, si li vam a la teva festa, el que s'hi hem de celebrar per si es torna a tancar és que les festes del barri fan 40 anys de xivarri. Moltes gràcies. Transplantar els arbres en aquest coll de ciutat. Quan arreglen un carrer, els tallen per la meitat. I els pares cada cop més coneixen, perquè tot ho tens a comprar. A fora, per esperar, els veus cada peu. En lloc de tantes torretes per fer fumiga ciutat, poseu bancs a les aceres davant de cada entitat. Posar? Si no hi ha calés, ni un mirall poden comprar. Fins i tot el jubilat que hi havia en un carrer. I quan surts d'allà a Guissona, amb una compra ben distreta, aixeca una figureta, com va passar a Barcelona. Ostres, què és? Però si per anar a la farmàcia vols passar pel seu davant, més val que us faci gràcia d'acabar coixejant. Tots els cotxes poden anar al pont creient-se ser Top Gun. Si et despistes dos segons, et trepitjarà els conocs. Doncs parlant d'aquell carrer, cal un pas de vianants o la parada del bus per poder-ne a fer-ne un i no morir tot creuat. I el reciclat, Masvera, l'entregar o arreglar, el transparat ho recull la carnicera. I no deixallaria mòbil. Si una brossa vols llançar, només et cal un automòbil per una sogra d'espanyar. El que cal és que els infants puguin jugar amb les pilotes. I també si són donotes, que amb els pantalons tibats mirem els capellans. Ai, vull dir, els vianants. El que caldria és un parc per sentir dels nens a riure. Si més no, a Carrissà han muntat un bufet lliure. Ai, perdó, un xiqui parc. El que bisbe. Doncs què, nen? Veurem que Nàdia Conxala. Va, jo truco a un mossèn. I jo truco al Marc Callala. A qui? A la Llala, el noi aquest, que va ser el regidor. Deia que hi ha tres xiquets i els hi donava el llibre. Amagueu-vos les pitoles! Tornaràs despistats.
que aquestes quatre senyores. Això se n'hauria això molt bé, que hi sento de la neteja, que el barri fa una pudor, que es torna sol en tempteja. No podeu més al barri, no, no, no. Debe hacerse en castellano. ¡Sí, una mierda! ¡Sí, una mierda!
Pues esto de la inmersión toca a todos los colores. Empezó en educación y acabados en folclore. No, señor, no tengo la gana, no volem trocar ni pes de la llengua catalana. Nosotros somos de TV3. Si en TV3 es una ficción, también se hace en español. Hace tanta ficción que es el director de dos. Yo prefiero anar al teatre. No soc vell, vaig amb cadira. Demà amb un teletreatre. Comprar entrades, poble dira. Mil trams, mil trucades. I quan ja tens les entrades, fantàstic. Última fila. Ascensor fins les butaques. Vols pixar? Torna a baixar. Si tot es posa a cremar, ja pots clavar-te mil estaques. Si ets discapacitat, ja no podràs tocar el dos. I entre flames atrapat, faràs com Sant Fructuós. Vull saber d'una vegada el nom de la persona que ho ha pensat, com pot fer tal que agradi després? Qui ho ha signat? Si em presenten aquest gos, trucaré un molt bon amic que té un tipus compartit allà a escales de dades. Tot pagant-li quatre pèl·lecs i deixant-li fer el que sap, podrem arrencar-li el cap perquè surti a les esquenes. Si volen sang, els de crits, que pugin a la part alta. Veurem putes, assassins i convergents, si fa part. S'ha tornat tan insegura que els veïns estan ben farts. Allà al Pallol, a Cultura, ja es droguen inclús els gats. Una màfia us comandava. Diu que l'únic que van d'anar. Aquells se'n van d'escola. Collons! Perquè ara lloguen un sicari. Pum, ja està. Som membres la cara d'Ato. Pel que diu Vici, cansat, si de tanta gent que hi passa havia quedat ben atrapat, per culpa d'aquell que riu i el seu pensament parial, l'oposició més famil i muntava un bon corral. Doncs perquè ja no estava un quiós ben emblemàtic. Jo de jove els hi comprava les revistes del Tomàtic. Tu? De què? Que jo poso una altra muntanya. Que jo poso una altra muntanya. En noches de luna llena, si eres hàbil observando, verás con cara de pena a Ballesteros llorando. Tots els socialistes tan flor, un cop un pitre cobert, tanta merda que el llogat pot sortir l'Ajuntament. Ui, l'Ajuntament, l'Ajuntament. Amb un quilim saps el què? Però no és per criticar, eh? Van deixar forats i bons i vermell ho van pintar només per dissimular. Andat, i què hicieron después? Pues arreglar la cagada, eh? Abans del cul els mateix i a pintar una tomacada. El PP muntava bicis. Ah, sí, José Luis Martín. Està en contra tots els bicis. Però me gusta el pillín muntar la sina siguent. Delirin, delirin! Doncs moltes hores tinc gust de no trobar cap un sol plana. Que amb el punt negre que mana anem perdent la segon. Duro! De la estación de autobuses, por ruido y velocidad, los confunden con obuses. Doncs si vas per Vilaseca, no hi pugis pas a un dels trens, pots trobar-te a la via de cara i sense frens. Jo que viatge en rodalia, perquè és tota una aventura. Potser els ha trobat les vies, potser la recta els atura. Prou fatals, quina tortura. Pels diu que la facció fa l'inè. Ja s'ho dic la sol·licitud. Ah, porta, sí, sí. Espera, sí. Pota-li calla. Vinga, va. Perdona, és la pròstata, eh? Vagons plens de bona gent. Viatjant com porcs, tots drets. Protestaré, soc valent. A l'americana, a drets. Para moverme sin pena, yo me he comprado un veneno. Es de morir de crucero para ponerse morena. Ah, pots trucar per fer la ventilació, pels trucants de salvament. Marxa enrere i sense por, pa, tens forat en un moment. Encara veurà prou forat un tros del barco forçat. Tenim el moll ambientat que sembla el portament d'un gran. Que se duerme el monaguillo.
Tota la nit a la Totem, ara no vull ni un badall. Aneu amb compte la nit, eh? Aneu amb compte la nit. No molesteu al carrer, quan em trauré aquest embotit i un gimlè m'ho pixaré. Oh. Ha quedat prou clar, amic, que el barri, que Tarragona, pot menys. Si l'alcalde ens ha sentit, que arreglin els nostres problemes. I si ho han fet, té clar, doncs, que sigui a la demà. Després d'aquest llobarro, després d'aquest llobre, l'any inauguro sense l'Anna Esguard. Com és tant, ara toca repassada a l'actualitat de l'Anna. La diada de Sant Jordi passejava l'estradeta per la rambla molt taqueta, que per evitar que vingui els Mossos de la Maneta. Si és que de tant blanquejar-nos els del PP i Ciutadans, acabarem veient-nos trepitjant els drets humans. Per tal de passar el poder, el PP els tindria sorpresa. Un partit de mentiders és l'ira d'esconet. L'Alejandro es fa el graciós, però de Vox no es dissimula. Ai, com li agrada fer el gos quan el Garriga l'encula. L'operació Catalunya ha arribat als veïns d'Andorra. Cap polític del PP olorarà una masmorra. I tan sols acreditarà que la Verge es va trobar i també deia que el maligne a la màtria ha volgut cremar. Pobre Verge, com està? Des d'aquell dia d'anar es pegava per setmana el psicòleg sense parar. Pues no he podido saber que Belcebú y Lucifer a nuestra España han llegado con una malicia y una inquina de hacer un golpe de Estado vestido con barra y mina. Canviem de tema, collona. Tant parlar de política, parlem d'esport una estona o de passa, qui el critica? Se oyen 14 campanas, allá en una puerta del sol. I el Barça no té futsal. Es parla molt del Piqué. Raül, que si Shakira no té temps per fer-ho bé, defensant la porteria. El club femení, per sort, just amb dues temporades, Alexia pilota d'or i molt bona col·legiada. I, a més, cap estrencat. El govern que no funciona, la Fondó i els Hidals, no tot es soluciona si guanyem el Mundial. I encara que el Flix en fali, no volem cap al futbol. Morim pobres sense l'or construint el gran estat. Molt bé, molt bé. Que ja prou disgustos hem tingut perquè el nàstic pujar aigua al final de la perdó. No tinc cap al tribunal, però què té a veure això? Si no gastem més que més, aquest club mai farà res. La Junta no té trompera, té pele una oferta espera. Però si aquí ja està mitjant. Sant Magí ens ve el rescat! Muntem una processó! Als carrers de Constantí, per fer veure de Sant Magí el seu vigorós pastor. Ja ho vam fer, el cap de regla ja ho vam fer. I va anar el Salvador Illa, i què passa amb tot va ser. Una puta pesadilla. No sé què és ella. Això és una pesadilla. Una pesadilla de cap a peu. De cap a peu. Que no s'invierte. Ni, és que no s'invierte. No s'invierte justamente en esta rancia ciudad. En el hockey hay portento. Voy al básquet. I els escacs. Catalunya i l'Aragó en guerra amb els socs diversos. A veure qui els té més grans. I a los pueblos, que n'es té. Oiga, senyora, detrás. Vigili, que l'està clavant. Qui és? Qui és aquell vermut i gras? Villarejo, tot mirant. El govern català, pobrets, ja estan prou liats, sense poder acabar on també són espiats. I tot això és culpa vostra! Si no fóssiu tan pesats amb el tema de la independència, res d'això hagués passat, que gaves! On hi tinc raó, en tot el dia? Haurem d'acabar
Sí. Sí. Ha quedat prou clar que Catalunya pot fer-ho. Si el president ens ha sentit, que arreglin els problemes. I si l'alcalde ho ha entès, quan marxi un dia per allà, que parli amb l'aragonès. I ara, que aixequin. Aixequin la mà a la mà. Ah, sí. I ara te donem paraula. Després d'aquest romàntic... Després d'aquest joc recordant, toca gresca i xerinada! Esclar, no com instant! Ara toca repassar l'actualitat. Això, parlem de Madrid. Parlem de Madrid, del que fa l'home que jo. Perquè l'any ho espiava mentre tu ja no tapava mascareta del grot. Espiar no està tan malament si un país vol dividir. Però si espies el PP hauràs de ser molt valent perquè el cor ha quan fallar. Com la Rita Barberà, el caloret, el caloret, el caloret, el caloret fa gent, I parlant dels camioners. La Rita. La vaga que va muntar, el Sánchez ho va arreglar. 15 cèntims, quants calés? 15 cèntims en res. També fan vaga amb el conseller Cambrai. Les ha dit que en anany, que els interessos se caben. Que si quieren vacaciones, los que les deixen de verano, que descansen sus cojones y preparen bien el mar. Jo muntaré una cosa. Ah, sí? Em posaré ben traspeltes. En el preu de la llum, soci, ja tinc olor. La llum, en l'aigua i el gas, ja són projectes de llum. Un truco. Mucho de gas. Sí que tu saps per tu. Quina rana! És el pobre. Si no miramos los estados, son de un refugiado para acabar el mar. Ah, i ara parlem de l'Emilia. Res de riure amb aquest tema, ja per fer-ho per desgràcia, ja tenim la dreta extrema. Mai a les màfies s'ataca ni als culpables de debò. Sempre protestor destaca els pobres sense raó. Tenim excés de machitos, no els remou la consciència. Van jugant els soldaditos, política sense cap decència. I de fet hi ha important en una punta con su espacio y muere mientras espacios la gente de alma. Quan algú proper a tu el feixisme has atacat, no oblidis mai el teu cor, que sempre els ha blanquejat. Combat amb tot el esperit els qui sempre els han fet. Aquests persones tenen mèrit, però parlem de democràcia. Vol formar el rei a mare i a subir i puta gràcia. Els diners van cap a Suïssa. Els emigrats potser peca. Per formar a Madrid frissa, l'ave que mira la meca. Sí, i a Cuenca ho fa la Corina. La geografia domina, eh? Molt fotut, com que està ara. Les cames té delicades. La bonitza fa bona cara quan Corina fa mamades. Desfilant forces armades. Tocant armes carregades. Mirant com és que s'acaba. Comptant diners de parada. Tot això provoca el cada. Campana i s'acaba. Seguim amb la democràcia o li diem timocràcia? És molt fàcil per a Espanya criticar i exigir russos mentre fa patir els abusos dels migrants que salten balla. I juguem a l'ocupació? Tu ets Ucraïna, jo Rússia. Jo et foto el meu canó i tu t'obres les dues cuixes. Això li dius canó? Canonet. Mira que passa. Ja, Maché, parlem dels russos. Més notícies, més perons. No hi ha més guerra del món. Més conflictes, més abusos. De víctimes hi ha milions, i totes s'han d'enguat. Cal dir-ho ben fort i ara. No volem més guerra al món! I a casa també hi ha guerra. Tampoc volen. No, no. A casa també hi ha guerra, sense bombes ni explosius, però agredint la gent d'esquerres i els membres del col·lectiu. El passat des de l'orgull van tornar-hi els altres. Per la seva orientació, més dur, arrere. Hem anat enrere uns quants metres. No és el moment oportú per formar part de les lletres LDGT. Francament, no ho dic. Tanta lletra, sense vot, és que va per aquí, no ho dic per aquí. Doncs aprenem-les de memòria, d'educarem amb valor les terres, que són puta escòria i molt conservadors. No ho direu pas per nosaltres.
Si som parella de fet. Ens vam casar i el claustre i hem adoptat un xiquet. El renteu, el mantinem i li traiem tots els polls. De nit, tots tres resem. Ell sempre ho fa de genolls. Que ens ha canviat molt els ulls! No, nota que vols meu marit, us fotrem un bon cop de puny, com ho va fer el meu esprit. Veus que firme sorprenent, jo no ho esperava pas. Això és un bon argument, si no la pele al cabàs. Ara sí que hem acabat! Després d'aquest llobre, l'any llobre. Jo, com creixen? Després d'aquell llobre, l'any d'on per inaugurat la flex del barri del Guany. Ara tallarem la cinta i ho farà un sol personatge. Jo, gràcies, gràcies. Sí, fins a l'haver fet el barri. Que prengués. Jo. La reina Maria Cristina. Marxa, que ets un roca. Sense embats, que gaudeixi d'aquest dia. Per sort, sabem que la monarquia té els dies portats. Posem-hi dones en mà i del públic l'atenció. Això sí, amb la condició que ho feu en català. Bé, això ho fem. No, me l'he fet. Ja m'he ficat a mi. És per mi una gran gesta i una gran satisfacció el fer la inauguració d'aquesta esplèndida festa. Celebreu-me amb il·lusió i amb ganes de fer xivar, perquè aquest és un gran barri. Visca la festa major! Aquest any el barri ha pogut fer un homenatge
i un reconeixement a dues persones que formen part del ball des de pocs anys, aquest ball és un ball que potser alguns podeu apartar, però és, ja té tota la història, i volem a tots reconèixer la feina de dos veïns, una persona que està aquí, la Dolors Figuerola, una vella. Que ens han deixat, però sobretot el motiu important que la barra
Maria Cristina, Vanessa Uja, benvinguda a Catalunya, tots els altres, doncs mirem cap endavant, anem al futur, veiem créixer cada any com hi ha aquí, alguns d'ells fills de nebots meus, per tant, tenim menys alegria que el barri torni a tirar endavant, amb moltes felicitats. Felicitats també a les dones de la casa de la mare, evidentment. Si aquest mèrit m'hi donen és un mèrit conegut per una feina molt important, perquè la feina aquesta associativa de la gent gran és importantíssima des de tots els punts de vista, sobretot del benestar emocional. Trobar-se amb les amigues, fer grups, fer activitats, és una cosa que no té preu. Per tant, jo crec que en nom de moltíssima gent, gràcies per tot allò que fa. Esperem veure's l'any que ve i gaudir de...